compleix els màxims estàndards d'allò que ha de ser el servei públic a Catalunya: qualitat, accessibilitat i modernitat. Les construccions d'aquestes unitats han estat adjudicades a Standard, com bé s'ha dit, amb un contracte que contempla el subministrament dels 4 trens, dels 4 combois, i del manteniment, això és important, construcció i manteniment, durant 15 anys. El cost o la inversió, és que el cost són 44 milions d'euros en els combois, en els 4 combois, i 21,2 milions d'euros pel seu manteniment durant 15 anys. Aquest primer tren, que ara podrem veure i veure com és per dins, ja ha arribat per les primeres proves de validació. Seran 23 setmanes i una homologació prevista per l'abril del 26. Per això us deia que ara s'aniran subministrant les 3 altres unitats i per tant les veurem operatives a partir de l'estiu del 2026. No vull deixar de dir que la modernització que presentem avui per la mobilitat de les comarques de Lleida forma part també d'un projecte més ampli de millora de la xarxa ferroviària a Lleida, que finalment té com a últim objectiu, i això no ho hem de perdre de vista, augmentar la fiabilitat, la puntualitat i la freqüència necessària per als usuaris. Des de Ferrocarrils ho tenen claríssim, ho estem treballant a nivell d'àrea, departament, a tot el sistema ferroviari, en el centre, en el cor de les nostres polítiques de mobilitat, especialment les ferroviàries, hi ha d'haver sempre l'usuari. Per tant, que sigui un sistema puntual i fiable és la clau de volta de l'èxit per posar tot el sistema ferroviari a Catalunya. Fa uns mesos inauguràvem, jo crec que devia ser els primers actes potser que feia Lleida, el Rodalies Lleida, i ara insistim en aquesta millora del transport públic. Ferrocarrils serà l'operador responsable de l'RL3, que cobreix Lleida-Cervera, RL4, Lleida-Terrassa, a partir, com us deia, de juliol a agost del 2026. 14 circulacions diàries previstes per sentit. A l'RL3 millora l'oferta actual de 6 i de 5 l'RL4, que mantindrà la seva freqüència actual. Els horaris estan pensats per assegurar, per garantir que les arribades a Lleida i a Cervera es puguin produir abans de les 7, abans de les 8, abans de les 9 del matí, amb una freqüència de tren per hora en hores punta. El desbordament a Barcelona, sabeu que hi havia prevista una altra conclusió, però finalment serà a Terrassa, en connexions a les línies SUR4, de manera que aconseguim una millor independència de les línies, una millor puntualitat, especialment en els trams en via única. Pel que fa a les estacions, estem negociant un conveni amb Adif precisament per la cessió de 14 estacions entre Bell-lloc d'Urgell i Rajadell. Aquesta cessió ens permetrà poder-les equipar, modernitzar també amb informació a temps real, amb sistemes de difusió d'aquesta informació, càmeres de seguretat, nous sistemes de senyalització, en definitiva modernitzar-les. Alguns municipis com Sidamon, Fondarella, Vilagrassa han reclamat, ens heu reclamat, ens heu demanat la creació de nous baixadors, especialment Sidamon, que és el més allunyat de les estacions existents, amb l'objectiu precisament també de millorar aquesta accessibilitat al servei ferroviari de veïns i veïnes. Intentarem incorporar totes aquestes demandes en la cessió d'aquestes estacions. I en l'àmbit de recursos humans parlàvem de la grandesa de l'equip de ferrocarrils. En aquests moments hi ha 6 treballadors dedicats a la gerència, operacions, material mòbil, administració i finances, seguretat ferroviària i supervisió. En aquest procés de creixement de l'empresa contractarem 20 maquinistes addicionals. Si hi ha material elèctric, tiene que haver maquinistas también, o sea que aquí hem de treballar a tots els àmbits, que hauran de disposar de la llicència i diploma oficial i la formació homologada des dels centres de Lleida, però també de Barcelona i de Tarragona. La base operativa del projecte estarà aquí, precisament, al Pla de Vilanoveta, a Lleida, on ja es fa el manteniment. Aquí veiem dels trens de la línia Lleida a la Pobla. Per tant, veieu que no és només avui la presentació d'aquest comboi i dels que vindran, que ja seria prou important, sinó vull traslladar una aposta absolutament decidida de la millora del transport públic de Catalunya, però una aposta i un compromís decidit d'aquest govern amb la mobilitat a Lleida. No us
volia explicar d'altres qüestions, però crec que l'important és centrar-nos en l'aposta a comarques de Lleida. Sí que dir-vos, perquè ha estat aquesta setmana, que l'aposta és global a tot el país, a Catalunya. Hem presentat aquesta setmana aquesta oficina tècnica que ens ha d'ajudar a coordinar esforços Generalitat de Catalunya i Adif especialment per la millora de les infraestructures. Avui parlem de trens i de recursos humans, però és del tot necessari també millorar les nostres infraestructures. Per tant, vies, trens, usuari en el centre, en el cor de la presa de decisions. Per tant, algunes mesures urgents i d'altres més a llarg termini que el govern vol desenvolupar per finalment tenir una mobilitat, efectivament, el camp de mobilitat a Catalunya i a les comarques de Lleida i a les diferents ciutats i les ciutats a l'alçada d'allò que mereix i necessita en aquests moments Catalunya. No tingueu dubte que posarem tots els recursos i tots els esforços perquè això sigui així. Moltes gràcies i ara al tren, no? Es ve sent. Vinga, gràcies a tots i a tots. Moltes gràcies, consellera, moltes gràcies a tots. El següent amb la via única només s'havia de brutal. No, jo faré la sí, com que tenim molt prop. Vagi després. L'objectiu, és el propòsit de fer trens, no que arribin aquí per iniciar proves, sinó donar-los per servei, però avui fem una fita que és crucial, no? Vam fer ja un acte i ens quedarà una fita que serà d'aquí, esperem que uns 6-7 mesos, que serà quan ja validem aquest tren, tingui la seva homologació, la seva autorització per poder circular, i aquí és, diguem, la guinda, no? És quan nosaltres ja lliurem aquest tren a l'equip que serà de FSC Rail, en aquest cas, que serà l'operador d'aquest servei. Per tant, encara ens queda una etapa, però n'hem superat les etapes amb molta alegria i, la veritat, molt satisfets. Torno a remarcar, que ja ho ha dit el president de Staller, de Ferrocarrils, i crec que això queda una mica diluït, quan la gent puja en un tren no se'n recorden d'aquesta feina, que per nosaltres és molt satisfactòria professionalment, però requereix molt d'esforç. La plataforma, si no Íñigo em corregeix, és la plataforma FLIRT, que és una plataforma super reconeguda d'Staller, té centenars de trens circulant per tot el món. Per tant, tota aquella part que ens pot preocupar de fiabilitat, de qualitat del producte, ho tenim garantit, perquè és un producte molt provat, però sempre diem que és una plataforma, els trens no es compren com qui va al súper i compra un producte. Ferrocarrils posa un munt de requisits per adequar aquesta plataforma a el que nosaltres entenem que és un bon servei. Bàsicament, nosaltres, per fer-ho una mica gràfic, quines són les línies que ens dirigeixen aquests requisits? Són tres, fonamentalment. Una és, i sempre tenint el client en el centre de tota decisió, una és l'accessibilitat universal. O sigui, el transport públic ha de ser per tothom. I si ha de ser per tothom, hem de fer trens, també hem de fer estacions, també hem de fer les arribades a aquestes estacions, perquè si ens quedem només amb el tren no quedarà tot el servei, diguem, rodó, però els hem de fer accessibles per tothom. I cada persona té les seves circumstàncies, poden tenir
capacitats de mobilitat reduïdes, o pot tenir un problema d'audició, o pot anar carregat, o pot anar en cotxet, o sigui, cada persona, la part del transport públic s'ha d'adequar a tota la circumstància normal, vital, de cada un dels nostres viatgers. Per tant, accessibilitat universal és el primer. Després tenim el que és el propi confort, les pròpies prestacions, un cop estàs dintre del tren pel client, i la sostenibilitat. Els tres eixos estan superrelacionats. Llavors tenim requisits molt adreçats a cada un d'aquestes tres vies. En quant a accessibilitat, la pròpia arquitectura del tren, és un tren de 3 cotxes, ja ho heu vist. Aquí la importància o el repte era fer-ho a pis pla. Pis pla significa que des de l'andana tu puguis accedir al tren sense haver de pujar escales, sense tenir un impediment, que sigui amable i fàcil poder accedir al tren. Totes les portes, ara estem justament a la part que no és accessible, però totes les portes estan al pis baix, per tant accessibles per tothom, i això s'aconsegueix posant-nos els bogis Jacobs, que el que fem és que els bogis, que és on portem els eixos amb les rodes, amb tot el sistema que fa que es mogui el tren, estan compartits. És a dir, que el cotxe 1 i el cotxe 2 comparteixen un bogi i el cotxe 2 i el cotxe 3 comparteixen un bogi. Això és una novetat a ferrocarrils, la resta de trens que tenim són biapoyados. Això significa que cada cotxe té 2 bogis. Allà ho podem fer perquè tenim altres alçades, però aquí això era molt important perquè aconseguim que el 90% del tren sigui accessible, sigui de pis baix, perquè fem aquestes separacions entre bogis amb unes rampes que compleixen la norma d'accessibilitat. Per tant, aquest repte, que era el primer, que era important, es va solventar d'aquesta manera. En quant a temes també relacionats amb accessibilitat, hem diferenciat, perquè també és important que els viatgers tinguin una zona, diguem, còmoda per les seves necessitats. Hem diferenciat el que és la zona de PMRs, on tenim espais per cadires de rodes, on tenim un bany que és adaptat, que està en el centre del cotxe central. Ara quan fem el passeig ho veurem. Ho hem separat de la zona multidisciplinar, usuària, que és on posem les bicicletes, on podem posar els cotxes dels nens. Per què? Perquè en realitat les necessitats d'entrada, sortida, les velocitats que es poden moure un tipus de persona o altra és diferent. I per tant, aquella opció que teníem de posar una zona multifuncional que fos per tot, hem vist que no era, diguem, amable.